recordeu, la Marató del 2014 estava dedicada a les malalties del cor. I tu te'n rius de mi perquè sóc diferent, i jo m'enric de tu perquè ets com l'altra gent, i no vull deixar de somiar que en un altre lloc si surti el sol demà. Sol brillarà per tots igual, brillarà per tots igual, però això només podrà ser demà. Es van recaptar més d'11 milions d'euros. Aquesta setmana estem en aquest compte enrere de la Marató, aquest diumenge. Veurem on han anat a parar alguns d'aquests diners i quins resultats han donat. En el cas de la del 2014 hi va haver 43 projectes que van rebre fons. Un dels beneficiaris va ser l'equip d'Antoni Vallès, director clínic de l'àrea del cor de l'Hospital Germans Trias i Pujol, que han rotit pels badalonins. Doctor Vallès, bon dia. Hola, bon dia. M'imagino que des del 2014 fins ara s'ha avançat molt en el tractament de les malalties del cor. No sé si allò que van poder fer amb els diners del 2014 encara els està sent útil ara. Home, s'ha avançat moltíssim i el primer que us haig de dir és que ser beneficiari d'un projecte de la Marató és un motiu d'orgull i és un compromís per nosaltres investigadors enorme. És el compromís de saber que tens el teu país a darrere, del teu país que ha posat uns recursos, cadascú el que ha pogut, perquè nosaltres intentem millorar la salut de tots. És a dir, és tot un escenari, això de la Marató, que a mi em fascina i que fa que com a societat ens sentim millor. El que hem aconseguit els darrers anys en l'àmbit de la cardiologia és espectacular. Hem aconseguit allargar la vida dels pacients, noves tècniques, hem millorat la seva qualitat de vida i en el nostre cas nosaltres portem molts anys treballant amb la fibrosi del múscul cardíac, amb la fibrosi miocàrdica. La fibrosi apareix després d'un infart de miocardi o apareix en circumstàncies de patiment del cor i quan el cor esdevé cicatriu aquest cor no pot bategar correctament i perdem les fibres contràctils i aleshores aquest cor cada cop és més incapaç de fer la seva funció. Doncs bé, gràcies al projecte de la Marató, i aquí vull donar moltes gràcies a tots aquells que van posar recursos perquè poguéssim tirar endavant aquest projecte, hem pogut desenvolupar una nova teràpia, que és un teixit cardíac artificial. A Can Ruti, no a Harvard, no a Stanford, no, a Can Ruti estem treballant amb cèl·lules mare i amb teixit cardíac artificial. I gràcies a aquest projecte hem fet les passes necessàries perquè això es validés en els models preclínics, en els models necessaris per passar a la clínica. L'Agència Espanyola del Medicament ho ha aprovat i hem pogut fins i tot operar els primers malalts que espero que en els propers mesos doncs, tinguem els resultats. El que és clar és que els malalts intervinguts han anat tots bé i el que ara esperem són resultats d'eficàcia. Però, en tot cas, dir-vos que sense la Marató això hauria estat o bé impossible o bé molt més lent. Doctor, això també ens serveix per fer-nos una idea dels ritmes de la recerca, no? Estem parlant de la Marató del 2014, vostè ens diu els propers mesos tindrem ja els resultats definitius d'eficàcia, és a dir, que ens hem de posar tots al cap que això són processos molt importants i lents. Sí, sí, sí. La recerca és molt lenta i la recerca moltes vegades no porta els ritmes que a un li agradaria, sinó que porta els ritmes que ella mateixa porta, perquè nosaltres funcionem a partir d'hipòtesi que a vegades es confirmen i a vegades no. I la recerca, us asseguro que és un camp de carbasses, perquè moltes vegades tu creus que el que tu desitjaries que funcionés doncs no funciona i ja està. I la mateixa recerca et va reorientant cap a on pots trobar resultats útils. Aquí també us haig de dir doncs, que en els darrers dos anys i mig la pandèmia ens ha enlentit molt, però també dir-vos que tenim una gent fantàstica en els grups de recerca a Catalunya que han seguit treballant, han seguit fent tota l'experimental i el que sí que doncs, ha anat una mica més lent ha estat la inclusió de pacients en els protocols clínics, però tanmateix els hem pogut acabar i, com us dic, el darrer pacient acabarà el seu seguiment d'un any
jo crec que en el mes de setembre del 2022. Setembre del 2022. Vostè diu, ho hem d'agrair molt, tens el país al darrere. Sap que amb la Marató passen aquestes coses, no? D'una banda és un projecte solidari amb moltíssima gent implicada, però cada any quan es fa la Marató també es pot mirar des de l'altra banda, no? És a dir, la recerca, el finançament de la recerca, si hauria d'abocar diners que no fes falta, no?, apel·lar a la solidaritat de la gent. Li dic perquè hem empalmat unes quantes crisis seguides, ha vingut la pandèmia, com vostè diu, molts recursos inevitablement s'han dedicat a la pandèmia. El finançament de la recerca al país, Marató al marge, com la veu i com la viu? Que deixa de bategar... A veure, la Marató és un orgull de país i això no hi ha cap dubte, però el que és ben cert és que estem perdent el tren de la recerca. Tinc la sensació de que quan s'acabi la pandèmia hi haurà un munt de problemes més importants i probablement es deixarà de parlar del món sanitari, del món de la recerca. Aquest país històricament ha estat així i, en canvi, hem sortit de la pandèmia gràcies a la recerca. La recerca amb RNA missatgers, que es va començar a iniciar fa 20 anys, que inicialment no se sabia ben bé per què serviria, 20 anys després ens traurà d'un atzucac enorme com és la pandèmia del Covid. I aquí jo els demanaria als polítics que tinguessin una visió ampla i profunda i a llarg termini. Han de posar les llargues i pensar en crear unes institucions de recerca i uns instituts de recerca a Catalunya que no estiguin acotats amb legislatures, sinó que tinguin continuïtat i que estiguin carregats de recursos per mantenir la recerca de forma sostinguda i continuada en el temps. Em fa molta por que siguem i que els nostres polítics, doncs mirin curt i el que el meu crit és, si us plau, la recerca requereix finançament estable i sostingut, perquè us he de dir una cosa, tota aquesta bona gent que fa la recerca, en molts casos no tenen una carrera professional, tenen contractes per obra de 3 anys, ho fan dedicant 80 hores a la setmana, ho fan per vocació, ho fan amb voluntat de millorar i de coneixement. Això no es paga, però els hem d'oferir a aquesta gent la continuïtat i a Catalunya no ho estem fent bé. No ho estem fent bé. I si seguim per aquí, ens passem a segona divisió. Ja està. No, més clar, a l'aigua. Escolti'm, doctor, ara li farem aquelles coses que a vegades passen a la tele, ho dic perquè no sé si se'n recorda el 2014, però en aquella marató vostè va ajudar a entendre algunes patologies del cor i hem fet això de pescar un fragment del que va dir. Ens queda molt per avançar. Ens queda molt i hem de fer recerca perquè podem aconseguir moltes coses. Hem dit que l'artèria es pot embossar i avui en dia tenim eines per desembossar-la. A mi m'agradaria que la recerca aconseguís que l'artèria no es taponés. Hem dit que les vàlvules es calcifiquen i es fan malbé. Es fan malbé com es fa malbé una manguera en un pati deixada tot l'hivern. Els pacients que han patit un infart, que tenen una cicatriu, que aquest cor no es belluga, que aquest cor és ineficient i que els escurça la vida, siguem capaços, amb regeneració, amb cor artificial, amb el que sigui, que aquesta cicatriu torni a venir. Tot això amb recerca. Això recerca, recerca, recerca. És fonamental. Això només ho aconseguirem amb recerca. Aquí diem que els anys li han passat a favor, eh? Us dic? Doctor Vallès, això era el 2014, ens vindrà de gust durant tota aquesta setmana a repassar, no? Perquè és una cosa que és veritat que potser sovint ens n'oblidem, no? Però què se'n fa dels diners que recullen a la Marató? Quins projectes van? Si els hem pogut tirar endavant? I com? Gràcies per explicar-nos el que han fet en aquest cas. Dóna'm 20 segons. Vinga. Del que vaig dir el 2014, sí. Les artèries cada cop sabem millor com evitar que s'embussin i com tractar-les. Les vàlvules, estem treballant ja amb vàlvules que no requereixen cirurgia cor obert i n'estem posant moltes. A Can Ruti n'hem posat 100 aquest any a través d'un catèter. I en el món de la regeneració estem treballant intensament. És a dir, crec que hem avançat molt i molt en aquests darrers anys des de la Marató. Gràcies, eh? No, a vostè. Doctor Vallès, gràcies i bon dia. Vale. Adéu. Adéu-siau des de Can Ruti. A les 10:04...